Fem amb el que tota Catalunya s'està preguntant ara mateix. Per què els gossos ens miren quan fan caca? És molt important, això. Jo m'imagino el periodista pensant, va, que amb aquesta em dona el Pulitzer, segur, tu. Premi Nacional de Comunicació. I ojo amb la foto que il·lustra la notícia, que és aquesta. Ja veuràs. Ai, pobret, pobret meu. Digueu-me observador, però jo crec que aquest gos és el gos del Joel Joan, per dir alguna cosa. Albert Rivera, no ho sé. No, hòstia! Perquè li agrada molt aquesta raça, a l'Albert Rivera i al Joel Joan. El labrador, això. No sé què polles és, això. Es veu que quan el teu gos et mira mentre caga, no és per dir-te, vinga, màquina, que això ho recolliràs tu, que és el que et podria semblar. El motiu és que se senten en situació de vulnerabilitat i busquen el seu protector amb la mirada. Jo els entenc, jo els entenc. Jo també necessito protecció de mirada quan cago. De la meva mare, la truco, sempre. La meva mare ve a casa, cada vegada queda a cagar per acompanyar-me. No, hi ha gent que no pot fer caca quan va a un hotel, doncs imagina't en una cantonada de Badalona. Que ha de ser molt violent, també, pel gos, allò. Segons la notícia, si el teu gos et mira mentre caga, el que has de fer és donar-li tranquil·litat i, sobretot, no mirar-lo fixament als ulls, vale? A cap dels tres. No mirar als ulls. Nosaltres hem trobat el vídeo d'un gos fent les seves necessitats que ho explica perfectament. És aquest. Mira, bobo. Què mira, bobo? Anda, anda a passar, bobo. Anda a passar. Coseta. Això és el Zona Franca. Comencem!